La formació Unitat per Salou va retre homenatge aquest divendres a Maria José Rodríguez, qui va ser presidenta de FUPS. Rodríguez, que també va exercir de regidora de Cultura de Salou entre 2015 i 2019, va morir ara fa un any i mig, i aquest divendres el seu partit va voler reconèixer la seva tasca amb un acte al TAS. Hi van participar diferents col·lectius del municipi, com el Cor Basc, Amalur i la Coral i Xarxa de Salou. La cita va comptar amb la presència dels principals representants del partit, així com familiars de l'homenatjada, que van recordar la implicació tant personal com professional de l'exedil amb la capital de la Costa Daurada. Sempre ha treballat de forma molt positiva, atenent a tothom, una persona que sempre ha estat amb un somriure, que sempre ha vist les coses positives, encara que hi hagi hagut moments que no són tan positius, doncs ella ha tingut aquesta habilitat. Una persona molt, molt implicada en el progrés de la seva ciutat i sempre atenent als saluencs i les saluenques.